entitats, associacions, negocis que han volgut participar, perquè gràcies a ells hem pogut crear aquestes bosses literàries i ells ens han ajudat a fer la tria dels llibres que hi ha dins cada bossa. I crec que és un projecte molt guapo, perquè a través de la lectura aconseguirem que les persones socialitzar, compartir coneixements, experiències, i bueno, un projecte molt guapo, i estem molt agraïdes de l'Ajuntament a totes aquestes associacions i entitats que han participat. Així també molta més gent coneix la Biblioteca de Felanitx i l'esport, no és així? Efectivament, i a més aquest projecte, a part de que se mourà per municipi, també aconseguirem apropar-ho en aquests pobles que no tenim biblioteca, com que Ascóncot, Sorta, aconseguirem, gràcies a aquestes bosses literàries, que la biblioteca se mogui. Així que espero que aquestes bosses en facin moltes voltes. Què és aquest projecte que s'ha presentat ara? Aquest projecte és un poquet una idea que pareix que és original, perquè aquesta idea és un poc té partida en la idea de que tenim els clubs de lectura convencionals que se fa a cada biblioteca de la xarxa de biblioteques, que són moltes que els fan, que són grup de persones que se reuneixen a comentar d'un llibre que prèviament han llegit, un títol triat. Resulta que ara li volem donar una volteta més en aquesta idea i fer clubs de lectura però a casa. Què vol dir això? Que la biblioteca dona una bossa literària, com són aquestes que estan aquí, i tu te pots dur la bossa literària a casa teva i muntar un club a casa teva, un club propi. Això vol dir que pots convidar amics, amigues, a fer un berenar, a fer un sopar, just a la lectura, un cafetet... Bé, hi ha mil maneres. Nosaltres oferim des de la biblioteca tot el suport que se vulgui, perquè així dit així és un poc rar aquesta idea, sí? Però nosaltres, a més de la bossa, donem suport, donem empenta i donem tots els suggeriments que puguin ser. Aquestes bosses literàries han estat triades, els títols que inclouen aquestes bosses han estat triats per diferents entitats del municipi, diferents activitats, que representen diferents interessos. Sí? Per tant, hi ha, per exemple, per dir un, Felanitx per la Igualtat, per exemple, ha triat una autora feminista, evidentment, amb la novel·la americana, de Chimamanda Ngozi. I després hem triat també, hem volgut abastar el més possible, fins i tot que tenim una bossa literària que té obres de literatura juvenil, romàntica i així. Que, així com deia, que és club privat de persones adultes que se reuneixen a casa seva, aquesta bossa està pensada perquè, per exemple, facin una festa de pijames i llegeixin la mateixa novel·la en la nit que se reuneixen en el pijama party. I això és un poquet d'idea. Hem volgut fer, no només amb la intenció de que sigui una altra manera d'arribar a la lectura. Tu vens a la biblioteca, agafes un llibre, te n'adus a casa teva perquè t'ho prestam, ara te prestam un lot sencer. I després tot el que doni de si, cadascú s'ho munta com vol. És una altra manera d'acostar la biblioteca a la ciutadania, no és així? Exactament, sí, evidentment, com la regidora ha dit, també és una manera de que aquestes bosses literàries s'acostin a els altres nuclis, jo què sé, una festa o un grup que se reuneix cap vespre a Porto Colom, a Porto Colom tenim la biblioteca d'esport, no?, que està tan guapa i nova, recent inaugurada, però a Cascóncos, per exemple, a Sorta mateix, se reuneix un grup de persones, si és un grup, per exemple, de mestres de casa, tenen una activitat més per fer, i això és la intenció. A més, també és una... les biblioteques entre si, les biblioteques de la xarxa, ens presten llibres, lot de llibres de 30 llibres que ens cedeix el Consell de Mallorca, però aquests club de lectura a casa podrà ser compartit en totes les biblioteques de la xarxa. Vull dir que Felanitx, les biblioteques de Felanitx, donen el seu suport i donen el granet d'arena a tota la xarxa amb aquest nou sistema.